Diumenge es va disputar un nou derbi gironí, el segon consecutiu en el Josep Sunyer, entre el Guíxols i el Peralada, corresponent a la 9a jornada de la primera catalana. Els alt empordanesos arribaven a Sant Feliu com a líder de la categoria, tot i que feia 2 jornades que no guanyaven. A les seves files, homes coneguts per l'afició ganxona com Pastor, Aleix Feixes o el mateix entrenador Nacho Castro. El tècnic Ramon Bonràs va presentar algunes novetats a l'11 inicial, amb la intenció de trencar la dinàmica d'un equip que encara no coneix la victòria aquesta temporada. La principal novetat, la titularitat del jove Callicó, que va completar una molt bona actuació al centre del camp. El Guíxols va començar seriós i ordenat, cosa que no va permetre que el Peralada sentís gens còmode al terreny de joc. Els alt empordanesos no van crear gaire perill a la porteria de Dani Castella. Cal destacar també el bon treball de la defensa blaugrana, que va tallar totes les arribades del Peralada. Els homes de Bonràs es van mostrar molt actius també en atac, arribant amb claretat a l'àrea rival. Carlos Gómez, molt dinàmic durant tot el partit, va tenir l'ocasió més clara després d'una bona jugada personal. A les acaballes de la primera part, en una excel·lent jugada col·lectiva de tot l'equip, una passada en profunditat de Pau Menéndez la va controlar Carlos Gómez dins l'àrea gran. El de Tordera va superar Montero amb un potent xut, fent pujar el merescut 1-0 al marcador. Amb el marcador en contra, el Peralada va sortir a la segona part amb més intensitat i presència ofensiva. Tot i aquest domini de la pilota, els de Nacho Castro no van disposar de cap ocasió clara per empatar el maig. Amb la tirada endavant del Peralada, els blaugrana van aprofitar per crear perill al contraatac. En aquesta ocasió, una bona jugada individual de Marc Medina acaba amb un mal rebuig de la defensa visitant, que gràcies a la forta insistència ganxona quasi acaba en gol. A la sortida d'un córner i després d'una embolica dins l'àrea, els ganxons van desaprofitar una nova ocasió per deixar el partit encarrilat. Minuts més tard, el Guíxols va tenir una nova oportunitat. Una passada en profunditat cap a Lluís Santamaria el va deixar sol davant Montero, però el seu xut va sortir massa creuat. Al minut 78, una polèmica decisió arbitral canviaria el signe del partit. Després d'una bona jugada visitant, un xut acaba tocant, de manera totalment involuntària, a les mans de Joan Tena. Tot i que Dani Castilla endevina la trajectòria de la pilota, no pot evitar el gol d'Aleix Feixes. Amb l'empat al marcador, tots els equips van tenir oportunitats per fer pujar el segon gol. La més clara la va tenir Sose. Una bona jugada personal el va deixar sol davant el porter, però no el va poder superar. Amb aquest empat, el Guíxols continua com a cuer, sense conèixer la victòria aquesta temporada. El pròxim partit, aquest diumenge a les 5 de la tarda al camp del Canyelles,